going to talk about, I guess, I'm guessing, about how can you use the street as a playground to paint with light, so nothing gets dirty, and things can be also more beautiful. Why not? Am I wrong? Am I right? Are you going to talk about this? It's okay. I was on point. Perfect. Please welcome Arkadi. Hola a tothom. Com veig que tenim traducció simultània, parlarem català, que estem a Girona. En primer lloc, doncs, moltes gràcies a l'organització, Xavi Bové, per convidar-me a aquest projecte. Jo crec que és un projecte que ve en un moment molt interessant en el qual la llum ja no només és una eina, sinó com un tema de discussió amb tot aquest gran boom que ha viscut el mapping i altres projectes d'aquest estil. Haig de reconèixer que jo no vinc del món del mapping, com han comentat aquí la companya. He tingut molts contactes, però bàsicament la meva trajectòria té molt a veure amb el desenvolupament de projectes d'art urbà o de creativitat urbana, que és el terme amb el qual em sento més còmode. Cada vegada que em dedico més a l'art, més desconec a on se suposa que han d'estar les fronteres del que hem de considerar i en quin moment deixa de ser-ho. I en aquest sentit tinc un parell de publicacions sobre projectes de creativitat urbana en els quals també hi ha algunes molt dedicades al tema de la llum. Però sobretot matisar això, que el que jo us proposo en la meva intervenció d'avui és més una mirada des de l'artista urbà, des de l'street artist, des de l'artista de carrer i de com, diferents línies de com s'està utilitzant la llum, més potser com un element plàstic, podríem dir, artistes que pinten amb llum, per així dir-ho. No són projectes tan espectaculars, amb tanta espectacularitat com els projectes de mapping, a vegades són coses petites. I cal dir que si la ciutat és un territori extremadament fèrtil per la creativitat, quan hi afegim el tema de llum, les possibilitats són infinites. Dit això, el que faré és primer introduir-vos una mica el que per mi són alguns punts claus del que és el pensament de l'artista urbà contemporani, algunes coses més de situació perquè ens entenguem, potser una miqueta filosòfiques des del meu punt de vista personal, i després d'aquesta breu introducció faré un petit traçat per una sèrie de projectes des de diferents línies de treball de diferents artistes. Dit això, m'agrada molt sempre començar, no té absolutament res a veure amb la llum, però ara us posaré un petit tall d'un vídeo, és un fragment d'un documental que es diu The Man on Wire, suposo que molts el coneixeu, quan Philippe Petit va creuar les Torres Gemeles, les Torres Bessones a Nova York quan estaven en construcció. Per què poso aquest vídeo? Doncs perquè d'entrada jo tinc un amic, un gran artista que es diu Soso33, un artista de Madrid, artista urbano escénico donde los haya, que siempre digo, esto es arte humano, no es arte urbano. Es arte urbano porque cuando estamos en la calle, todas estas relaciones que suceden, todo lo que ocurre en la calle es muy poco probable que ocurra en un sitio hermético, en un sitio cerrado, en un museo, etcétera. Llavors aquest petit tall que us passaré a mi m'ajuda molt sempre a explicar, a introduir-nos dintre d'aquesta dimensió del que és el pensament de l'artista urbà, amb tot el seu risc, amb tota la seva aventura, amb tota la seva poètica, allunyat del mercat, allunyat de moltes coses que estan sempre tan pròximes i tan aferrades al que és l'establishment de l'art i la cultura. Aniré disparant alguns vídeos, així haig de parlar menys i és més divertit tot plegat. I start walking as a wire walker who is studying his cable.
And instead of doing an entire study of the cable for the whole lens, seeing the first cavity and keep walking, seeing the middle, which is so soft and treacherous, seeing the second cavity, how it is, no, I do only go to the first cavity and I know enough. Now I'm going to perform. I saw his face changing. He was very tense, and all of a sudden there was something like a relief in him. And from that time I thought, that's it. He's secure, it's good. And wow, that's... J'ai vu Philippe. J'ai vu Philippe là-haut et c'était extraordinaire. C'était tellement, tellement beau. C'était comme s'il marchait sur un nuage. Et il y a eu des moments extraordinaires. Il s'est couché. Et ça, c'était l'extase de voir cette image de Philippe couché là-haut. Et puis l'autre moment très très fort, c'est quand il vous sourit très... C'était tellement beau. Et quand il s'est agenouillé, il y a un moment où il s'est agenouillé et il a salué. Et donc je criais, regardez, regardez, et les gens ont commencé à se rassembler, mais personne ne voyait. Et ils me disaient, mais qu'est-ce que vous voyez? Et je leur disais, mais un funambule, regardez, un funambule, il marche, il marche. I sit down on the Y in one of my crossing, and I did something that amazed people. I actually look all the way down to look at something that I will never in my life see again. So I can tell you, and yes, probably it's a lie, but to me it's not. I heard the crowd. I saw the crowd. I hear them murmur. Beyond anything you can ever imagine. It's just mind-boggling. The awe of the event and the overwhelming largeness of the scale of the situation took my mind into a place where I really wasn't that concerned about him. It was magical. It was just profound. No, por favor. Va. Bueno, doncs a mi que aquest concepte, no, del risc, de jugar-te la vida, fins i tot sense que ningú pràcticament et vegi, no? Tot aquest esperit és molt propi dels que treballen al carrer, no? Que fins i tot a vegades amb grans pressupostos sempre ens veuen obligats a fer molta guerrilla. No? I de fet el documental el que m'agrada és que parla molt d'això, no? Parla més de la producció, no? D'aquesta manera de produir al carrer a vegades. I bueno, no sé si l'heu vist, però us ho recomano. Continuant una miqueta en aquest aterratge, m'agrada sempre llegir un petit text de Steve. Steve és un muralista conceptual valencià, un dels més reconeguts que hi ha. A més, la imatge és prou gràfica, no? Podríem dir que és un mural de llum, no? També, potser, no sé. I ell em va escriure un text pel primer llibre que vaig publicar que parlava d'aquesta mirada del carrer potser més poètica, no? I deia així, llegiré en castellà. La calle es un espacio desordenado, aparentemente caótico, en constante ebullición, una posición al margen, en la que confluyen adolescentes, inmigrantes, enamorados, viajeros, artistas y demás outsiders. No hablo de la calle física, sino de la poética, un lugar donde todos somos otros, donde nadie es Dios ni esclavo, donde el agua hierve sin fuego y la mala hierba crece sin temor. La calle es un proceso libre, imprevisible, nebuloso, oscuro y salvaje, pero dulce. Un lugar invisible que aparece y desaparece y que no puede ser definido porque no tiene reglas, ni parámetros, ni coordenadas. La calle solo existe mientras tiene lugar la calle. Y ninguna institución, museu ni libro podrà conservar-la jamás. Està bé tenint en compte que aquest text el va fer pel meu llibre, no?
Vale. Per acabar aquesta situació, això ho passaré ràpid, però bàsicament és important que quan treballem al carrer abandonem la idea clàssica de com s'ha de fer i consumir la cultura, no? I l'art. I aquí doncs, jo faig un breu repàs per les que considero són 5 de les grans tiranies de l'establishment de l'art i la cultura que es destrueixen quan traiem aquestes pràctiques artístiques fora dels seus circuits convencionals, no? I els integrem a lo que és la ciutat i la vida. D'entrada, la tirania d'un públic que no està predisposat a consumir una peça de forma determinada. Potser en el món del mapping és una miqueta diferent, perquè ja és el gran espectacle que tothom ja hi va i potser s'ho mira més, no? Però generalment en el món de l'art urbà aquesta tirania queda molt destruïda, no? La seva resposta és sincera, podríem dir, no? Igual que un espectacle de mapping el mateix, no? El que no li agrada se'n va i ja està. No es queda perquè ha pagat l'entrada, no? Moltes vegades. La tirania del marc, això sí que ocupa un gran protagonisme dintre del fenomen del mapping, no? Tot emmarcat, no? Sempre ha d'estar tot amb els seus marquitos, no? Doncs al carrer això es destrueix i no només és el mapping, sinó també des de les arts plàstiques, des del muralisme. La tirania d'un escenari on l'autor no està elevat, sobretot en termes escènics, no? Per sobre del públic, generant aquesta jerarquia. I la tirania d'un mercat perquè l'obra generalment no està en venda i aleshores des de la seva creació no està sotmesa a aquesta venda, amb la qual cosa sempre la creació d'alguna manera serà més lliure. I la tirania de l'autor, perquè moltes vegades les obres no estan firmades i tot i quan estan firmades la gent desconeix qui és l'autor d'aquesta obra. Jo sempre dic que a mi hi ha peces de la Marina Abramovic que m'agraden molt, però m'agradaria veure què passaria si les traiessin del seu circuit convencional i les posaríem al carrer, no? Quina reacció generaria això, ja no només en el públic generalista, sinó en els propis experts de l'art. Situacionisme perquè és la gran filosofia, no? Els artistes de mapping la practiquen sobretot, la practiquen en totes les línies, no? Generalment, però és bàsic, no? Com ens situem en un context arquitectònic, amb les seves geometries, en un context social, en un context cultural, i quan tenim tot això en compte, podríem dir que és quan tenim una obra rodona, no? És quan tenim una obra que està perfectament situada, que no es repeteix a qualsevol altre lloc perquè seria del tot impossible. I ara, dintre del que seria, 4 principis molt, molt bàsics, del que, sobretot des d'aquesta mirada, us parlo des de l'artista urbà, del que seria aquest ús creatiu de la llum al carrer o la llum entesa com un element plàstic. El principi del volum, evidentment, tot té volum i tot pot ser projectat. El principi de la no llum o de l'ombra. Tot allò que és projectat genera l'ausència de llum. Tot volum il·luminat projecta una ombra. Això és el que aprofiten molts artistes urbans del propi dibuix de la ciutat. El dia. Evidentment, la llum, si volem aprofitar la llum de la ciutat, és una llum que es manifesta amb un constant canvi, mai és la mateixa. Potser intervencions com les que ja van fer els maies a Chichén Itzá, que cada solstici s'il·lumina la serpiente emplomada, doncs seria un cas de com s'entén aquest moviment de la llum, d'una manera que sempre podem crear obres que només funcionen durant unes hores a l'any. I la nit, doncs la nit, per suposat, la nit és, de fet, si entenem la ciutat com un gran escenari artístic, com un gran escenari que ja hi és, doncs aquest gran escenari té el mateix projecte lumínic totes les nits, amb la qual cosa aquí també ens proposen una sèrie de jocs que ara veureu que hi ha gent que sí que els aprofita i basa la seva obra en això. I a partir d'aquí ens trobem amb diverses tipologies d'intervenció, com la clàssica escultura lumínica. Aquest projecte de Genop es diu La Désir de l'Amenance, no sé si ho he pronunciat bé, i el vam publicar en el primer llibre també, em va fer un petit text que m'agradaria llegir, i també explica una miqueta en què es basa. Este proyecto y esta imagen tienen que ver con un sentimiento, no con un concepto. Sentir que hay una realidad existente y otra allí, invisible. Lo sentimos, sabemos que algo es diferente, que algo puede cambiar, algo se va a transformar, tal vez. Hay muchas lecturas, ecológica, pero también psicológica y filosófica. Es bonito, tranquilo, seductor, pero hay un misterio, un peligro fuerte y frágil, pero la fragilidad puede ser dura y la fortaleza puede ser frágil. Todo tiene que ver con la ambivalencia. Bàsicament són projectes d'escultura
emmalla, no? que deixa traslladar aquesta llum i genera aquestes peces tan poètiques que juguen amb la pròpia natura de la ciutat, en aquest cas. Altres projectes com el de Durkheim, que ho fa més amb figures humanes, aquí ens en podríem anar tota una línia d'artistes. I aquí tenim el gran projecte d'escultura, si és que entenem com a escultura una malla gegant, aquí es parla a vegades amb la línia d'escultures lleugeres, i no sé si coneixereu a la Janet Eshelman, però té un projecte molt interessant que va fer juntament amb Google, que es basava en que el mateix públic era el que il·luminava a través d'una aplicació la instal·lació. Hi ha un petit vídeo que el passo, dura 4 minuts, un segon. Bueno, ella mateixa ho explica. Jenna and I met at TED in 2011. Her sculptures had this wonderful dynamism. I'm an artist who works with public space. I take soft materials and make shapes the size of buildings. Janet and I had been talking about ways to create an interactive version of one of these sculptures, and Chris Anderson from TED reached out to Janet and said, this is a perfect opportunity to create potentially your largest sculpture. This is the first time my work will be able to allow people to directly influence what they see. So the installation, first and foremost, is this beautiful net sculpture in the sky. And then the layers on top of that are added by participants. So we can have hundreds of people simultaneously connecting with their mobile phones and allowing people to present themselves in this dynamic, flowing visual that's on the sculpture. It's the next generation. It's the next level. It's the next thing. Everybody is using their mobile phones to connect to our server, and it's using WebSockets to stream directly into Chrome, where it's then taking all that data and spitting it out to another Chrome instance, which is rendering all of the graphics in real time. I'm fabricating in the United States on the West Coast in Washington State. It's an area that has a long fishing industry tradition. The ropes that form this structure are made of a fiber, and it's 15 times stronger than steel. It's being braided, and we are then hand splicing those ropes into this structure. This has been one of the most challenging installations because it's in the middle of an active city. We've been installing this every night, tightening up the ropes, lifting this into the air. There have been a lot of unknowns as we've been trying to get this sculpture in place. Everything from physically the net actually getting caught in a tree on the way up, and then plenty of time trying to untangle and lift it, to the tensioning, to actually moving the sculpture 50 feet to the side at one point. For years, I've been exploring how to let people become part of the artwork. And now with Aaron's interactive art, people can actually draw and paint with light. They become co-creators with us. It's been a real pleasure to see the delight and wonder on people's faces as they're participating and collaborating together to make it work. I've never thought about using my phone this way at all. No. And so today doing it, unreal. It's been such a treat to quietly observe people interacting and becoming part of this work, painting on it. This is something you don't expect to encounter on the street. And it's just something about having your routine broken up, looking up at the sky, just changing your perspective for a moment. We've spent so much time and the team has put in so much effort to making this reality. And then you get this payback of actually seeing people's faces and smiles and delight. I really like the aspect that it's a very temporal and timely piece. It comes and then it's gone. Unnumbered sparks, this idea that we're all here converging on this space, having this beautiful experience and then dissipating. Bueno, aquest era un projecte interessant, més perquè també, encara que no
sigui una cosa estàtica, dintre de tot, doncs sí que té una certa espectacularitat. Jo us recomano que viatgeu una miqueta en l'obra de la Janet Eshelman, perquè és realment Who interessant. was it that said, if you think you understand quantum physics, you don't understand quantum physics? Perdó. Esperem una mica més per la festa, no? A veure, on estàvem? I ara passaríem a un altre concepte, que seria més el del mural lumínic. Més que el mural lumínic, és com l'artista urbà, en aquest cas el muralista, utilitza aquesta llum, aquest projecte lumínic que té cada nit la ciutat entesa com a escenari. Aquí trobem obres com la d'Escur, que aquesta és una obra bastant recent, amb la qual l'artista bàsicament ha aprofitat aquests dos focus per generar una imatge. Això és una línia d'exploració que va començar ja fa uns anys. Jo una de les primeres vegades que ho vaig veure va ser a un artista rus que es diu Pavel Pukhov, que va morir ara fa uns 3 anys, amb el qual ell ja començava a fer aquestes pràctiques, jugant sempre amb aquest GIF. Abans us he anomenat un moment a Suso 33. Aquí no podia fer aquesta conferència sense parlar d'ell. Ell sempre ha utilitzat l'escènica, les arts escèniques i la llum, sobretot, en projectes molt d'art urbà, de muralisme, però molt diferent. No volia fer aquesta conferència sense posar-vos alguna peça d'ell. El que passa és que en aquest cas no us posaré una peça de carrer, sinó un mural que en aquest cas sí que seria un mural lumínic. Ell té un spray que van dissenyar amb tot un equip, que és un spray de llum. Bàsicament utilitza aquesta retroprojecció i va eliminant la llum per allà on passa ell amb l'spray. I aquest és un vídeo, podríem entendre que és una petita peça de videoart que va fer, una peça que ha rebut molts premis. I crec que era interessant per veure una mica més en la línia del mural en directe, utilitzant la llum. Vaja. No carrega. Vale. Aviam. Tornem a provar. Mira, ja està. Espera, un segon. En aquest cas no utilitza els sprays, utilitza el rotulador, però sí que utilitza la llum com a background. Anem a posar... Perdó, és que això no es pot veure així. És molt curt. Ara passaríem a un altre... Thank you all for joining us today to celebrate the life of Brenda Amelia Arnault. Where are you? Brenda was well loved.
She spent her adult life. Perdó. Vale, passaríem a un altre petit capítol, una altra línia d'exploració, per així dir-ho, que seria més la projecció volumètrica o aquella projecció que utilitza el volum però de manera estàtica, com si estigués fent un mural sobre un volum, però amb llum. En aquest cas tenim el projecte de Clément Briand, que treballa a través... Perdó, vaig a llegir en castellà, serà més fàcil. Clément Briand trabaja a través de proyecciones en modalidades muy inusuales que proponen otra interpretación de imágenes en el espacio, otra percepción usando prototipos hechos a mano que son capaces de proyectar imágenes a gran escala. Hace que aparezca el lado imaginario de los lugares. Segons ell diu en primera persona, trata de demostrar que podemos crear nuestra propia herramienta para expresarnos. En este periodo de globalización, los ciudadanos están perdiendo su rol como constructores de la sociedad. Bueno, aquí té aquest projecte que és el dels arbres de Cambòdia, amb el qual està utilitzant aquest volum de l'arbre per traslladar una imatge. És exactament això, no té moviment, és una imatge totalment estàtica. Però és interessant la seva forma de reinterpretar aquestes natures que hi ha a la ciutat. I altre tipus de projectes on ha fet projeccions sobre illes senceres o grans estructures. Passaríem a una altra fase, més en el concepte d'instal·lació. La instal·lació és allò que es diu quan no saps quin nom posar-li, no? Dius, és una instal·lació. Doncs en aquest sentit volia parlar-vos d'un parell de projectes de Marcos Totes en l'Unstable, Your Text Here, perquè bàsicament era una instal·lació interactiva amb la qual, amb tota la simplicitat del món, la gent podia enviar missatges de SMS i anaven apareixent. Aquí seria un timelapse de tots els missatges que van enviant la gent. És una manera de democratitzar, entre cometes, la comunicació a l'espai públic, d'obrir aquesta frontera de participació perquè tothom pugui dir la seva, seria com un mur comunitari, també, per així dir-ho. Entraria una mica dintre d'aquesta línia. Aquest és un dels projectes que té, en té molts més, acostuma a treballar sempre amb la llum. Com per exemple el projecte Emission, amb el qual aquí l'artista fa una crítica social de com ens observen constantment i el que fa és ubicar un focus en un espai de la ciutat on hi ha ausència de llum, on ell cada vegada que passa la gent, la cèl·lula l'avisa i dispara la llum, el qual la gent va portar uns bons ensurts. Va semblar un projecte molt divertit. I ara vindria un clàssic, jo suposo que molts dels que esteu aquí ja el coneixeu. Aquest és un projecte molt antic, però molt interessant, que és el de Graffiti Research Lab. És per mi, potser la primera vegada que trobo que hi ha un projecte que està fusionant amb un equilibri quasi perfecte el que seria la cultura del grafiti o del tag o del bombing o del throw-up amb un projecte de llum i d'instal·lació i participació. Us posaré un petit vídeo on ho veureu. Bàsicament és un làser, que es coneix també com a làser grafiti. Cuando se trata de valentía, piensas, no estoy preparado para esto. Okay, go ahead. That laser is what you were using there. Is the letters laser, that means light amplification by stimulated emission of radiation. Ah, yeah. Whoa, ah, yeah. Ah, yeah. Ah, yeah. Whoa, oh, oh, oh. Pass me the laser beam. I make me
wipe out the wicked and clean. Pass me the laser beam, and make me wipe out the wicked and clean. Them a come with them chopper, yes, but I know that's not proper. Them a come with them 45, but I say we got to survive. Them coming on the scene, but they've got to be clean. Don't bring your M16, I be withdraw for me laser beam. So pass me the laser beam, and let me wipe out the wicked them clean. Pass me the laser beam, and let me wipe out the wicked them clean. Them a come with them chopper, yes, but I know that's not proper. Them a come with them 45, but I say we got to survive. So pass me the laser beam, and let me wipe out the wicked them clean. Pass me the laser beam, and make me wipe out the wicked them clean. They want to come on the scene, but they bringing M16. Bueno, jo crec que és més el mateix per donar-nos compte del bé que s'ho passen aquests tios, no? Cal subratllar que aquest és un projecte que ha donat la volta al món. Ja dic, no sabria dir de quin any és, però crec que deu tenir més d'una dècada ja. I és un projecte que un dels seus creadors va ser Evan Roth, que el va crear amb open source i doncs després moltes empreses s'han aprofitat d'aquests codis i els han aprofitat per vendre serveis privats, una patologia habitual. Després passaríem a un col·lectiu de Madrid que no sé si algú d'aquí el coneixerà també fa molts anys que porten projectes de llum a l'espai públic i treballen en moltes línies. Tal com ells mateix deien, diu: la luz, la basura, el reciclaje, los materiales simples y cogidos del propio entorno son nuestra inspiración. La vida en la ciudad, el uso de los espacios públicos, los entornos inhóspitos, la naturaleza, las reivindicaciones sociales, nuestro caballo de batalla. I ara us posaré un projecte que es va fer a Melbourne, si no m'equivoco, es diu Literatura versus Tràfic, amb el qual, doncs, crec que la relació és prou evident. El llibre sense la llum no serveix. Perquè volíem parlar una miqueta d'aquesta relació. El que veiem aquí és el que passa si li posem una llum a un llibre, una cosa tan senzilla. En canvi, aquest llibre com a objecte ja agafa una altra dimensió, una dimensió que no només té ja l'objecte de ser llegit, sinó de joc, com un element per jugar, interactuar d'altra manera. Sembla que no passarem, ja està vist.
una bona iniciativa perquè la gent s'acosti als llibres, no? Bueno. Seguim i entraríem ja en una fase final, una mica, on la llum, quan la no llum o l'ausència de llum és una virtut i com ho aprofiten. Encara que en anglès té més glamour, seria el shadow street art, no? I a partir d'aquí tenim artistes com per exemple Michael Neff, que ens diu: el The Night Shadow Project nace con la intención de compartir un fenómeno que encuentro precioso. En mis viajes por la ciudad de noche yo encontraba constantemente formas que la luz que dejamos encendida por la noche arrojaba sobre las calles y aceras. En un intento tanto de llamar la atención como de preservar temporalmente esas proyecciones, empecé a delinear sus contornos con tiza. La tiza, así como las sombras, es un material fugaz. A veces esos dibujos han durado 2 años, en muchos casos fueron borrados a la mañana siguiente. I bàsicament juga amb això, no? És el que tornem a allò d'abans, no? Aquestes projeccions es repeteixen cada nit, no? És un tipus de projeccions que durant el dia no funcionaria mai, però aquí sí, i genera aquestes formes, aquest joc amb l'espai. És un altre artista francès que es diu Zeus, que també fa una mica similar, però més portat des del muralisme, podríem dir. Tenim aquesta escultura que es diu el Sembrador, en català em seria molt difícil de dir això, que és de Morfai, i és una escultura que té una doble vida, també jugant amb el mateix concepte d'abans. Cada nit es projecta la mateixa llum i l'escultura cobra sentit quan és de nit. Aquest tipus de jocs fan que les peces tinguin sempre aquesta doble vida, siguin peces que estan en una constant mutació. Altre tipus d'instal·lacions, aquí podríem parlar també d'un mural d'ombra o d'Espi, que és un artista madrileny molt conceptual, que el que ha fet precisament és això. Aquí sí que podríem gravar un timelapse i veure com es va transformant amb tot el recorregut del sol, aquest live. Altres artistes molt divertits com Ouko, que sempre juga moltíssim amb tot el que troba. Més basat en l'humor, amb la cosa. Durant el dia veiem l'Snoopy l'habitant i a la nit cobra sentit. O artistes com Kumi Yamashita, que utilitza més la llum rasa. Kumi Yamashita no és estrictament una artista urbana, més aviat un artista d'indoor, perquè el tipus de llum que necessita és molt específica, una llum molt rasa amb la qual a través d'una sèrie de volums fa projeccions. Aquí, com podeu veure, és una petita xapa trucalada amb una certa visió anamòrfica de com després aquesta placa genera aquesta deformació, que és el que li dona sentit a la peça i una forma comprensible. I per acabar, volia parlar d'un projecte que la llum ha jugat un paper important, però més poètic i més com a colofon final. Aquest és un projecte propi, és l'únic que us explico, amb el que he participat com a comissari, com a director artístic. És un projecte que vam fer a Granada per celebrar el mil·lenni de Granada, de la ciutat, i amb el qual el que vam fer, volíem d'alguna manera com representem a tota una cultura, tota una ciutat, i a partir d'aquí vam desenvolupar una iniciativa amb el Jorge Rodríguez Gerada, que és un artista, que es deia la identitat composada, la identitat compuesta. I aquí el que fèiem va ser, durant 10 dies vam tenir tot un equipament tecnològic amb escàners 3D de mà, que vam situar en un camió amb cabina transparent i vam passar per tots els districtes de Granada durant 10 dies escanejant les cares dels veïns, i es van fer un total de 613 escanejos. Cada cop que s'acostava un participant introduïem una sèrie de dades i amb totes aquestes metadades podíem obtenir promitjos amb un altre software que vam desenvolupar del que serien els promitjos de les cares. Podíem saber el promig de les cares de les dones, dels homes, de cada districte, etc. Tot això, per portar-lo a l'escena, el que vam fer al final va ser fer una instal·lació amb 1.000 granades, una per cada any, des que existeix a la ciutat, penjaven d'una estructura a Casa de Zafra, que és el centre cultural de l'Albaicín, un barri d'allà, el barri nazarí, per així dir-ho,
i on aquestes 1.000 granades jugaven amb la llum de l'espai de forma absolutament natural. Diguéssim que aquestes 1.000 granades feien tot un recorregut d'ombres per les parets que anava transformant l'espai d'una forma constant i que a més després es reflectava en l'aigua, també gràcies a aquesta llum. I moltes gràcies, ja està. Gràcies. Fem una pausa. Let's take a break and